fer el que és algunes pel·lícules durant la Guerra Civil Espanyola. Potser la més compromesa seria una que es diu Bloqueo, que evidentment es va estrenar aquí al que és a l'estat espanyol, produït per un dels actors que tenen línies liberals com és Henry Fonda, i un cop va acabar la Guerra Civil Espanyola podíem pensar que el tema de la Guerra Civil ja no s'ha parlat més, o ja no es va fer més. No, estem bastant equivocats, s'han fet el que és altres pel·lícules, si són bones o dolentes, això ja és un altre tema, perquè Hollywood deixa de ser el que és una indústria, des del que podríem dir la pel·lícula més famosa, Corriendo las campanas, que malgrat personalment penso que el llibre del Hemingway sí que és més crític i més favorable a la causa republicana que no per la pel·lícula, que la pel·lícula és bastant neutra perquè intenten en aquest cas evitar alguns temes. Tot i així, penso que Espanya no es va estrenar, o sigui que per alguna raó seria. Aquesta seria la que és la més famosa, però després apareixen el que és altres pel·lícules, com per exemple podria ser el que és Las nieves del Kilimanjaro, en el qual un determinat protagonista, Gregory Peck, d'aquí al que és Espanya, enamorat d'una persona que s'ha fet infermera i per recuperar-la s'enrola el que és en les brigades internacionals. Hi ha diferents elements, no solament el que serien això pel·lícules, sinó que fins i tot alguns dels brigadistes que van venir, com per exemple seria el cas d'Alba Bessi, posteriorment es va dedicar al que seria al cinema, a escriure el que seria guions. En els anys 40 i 50, quan va veure aquella fòbia anticomunista als Estats Units, el macartisme, a Hollywood van a veure unes persones que van ser condemnades per ser acusades de ser del Partit Comunista. Una d'aquestes persones va ser un brigadista, Alba Bessi, i en el seu interrogatori, li pregunta precisament per això. Vostè durant la Guerra Civil Espanyola va anar a defendre la causa republicana? Si els republicans, com he dit abans, fossin poc menys que el que és el dimoni. Veuríem aquesta doble vertent, una seria la cinematogràfica pròpiament dita, el celuloide, les pel·lícules, i una altra el que és les persones que n'hi ha darrere de les pel·lícules, per exemple podrien ser el que és els productors o els guionistes, cas d'Alba Bessi, que va patir una condemna d'un any que va ser un dels condemnats el que es coneix per l'audiència de Hollywood.